passer son tigre. Passe ton tigre, passe ton tigre. Tu veux avoir le magie, fais passer son tigre. Passe ton tigre, passe ton tigre. Oublie ta raison, deviens animal. Passe ton tigre, passe ton tigre. Va passer son tigre. Doncs la situació de l'extrema dreta a Catalunya es podria dir que, sobretot a partir del 2007, va tenir un creixement bastant important a través sobretot de la figura del partit polític Plataforma per Catalunya, que a les eleccions municipals del 2011 va créixer molt, però justament a partir del 2011, quan semblava que aquest partit tenia moltes opcions d'entrar al Parlament i semblava que havia de créixer molt, ha començat a debilitar-se. No? Més enllà de Plataforma per Catalunya, la resta de partits i grups del que seria l'extrema dreta tradicional són clarament minoritaris. És a dir, a nivell electoral no tenen cap tipus d'incidència. El govern central l'any passat va aprovar una sèrie de mesures que en la pràctica deixen sense atenció sanitària a bona part de la població immigrada i que va ser una qüestió molt polèmica i que realment ha generat situacions bastant dramàtiques i que, clar, en un context de crisi com l'actual, on hi ha una percepció real i molt estesa entre la població de que estem en una situació de limitació de recursos, el que tu estàs fent és estenent el missatge de dir no hi ha prou recursos per tots, s'ha de retallar per algun lloc, retallem primer pels immigrants que no són dels nostres. I clar, és un missatge molt perillós. Sí, a Catalunya hi ha una plataforma que ha estat treballant els 3 darrers anys, que és Unitat contra el Feixisme i el Racisme, que ha fet una feina jo crec interessant, que és bàsicament aglutinar tota aquella gent, entitats i individus que volien, diguéssim, participar en la lluita contra discursos xenòfobs i pràctiques xenòfobes. I, per exemple, en el cas de Plataforma per Catalunya han fet una feina bàsicament de denunciar cada vegada que veien que algun dels seus representants feia un discurs obertament racista o que se li trobava una vinculació amb partits obertament d'extrema dreta, doncs feien una feina, diguéssim, de posar-ho sobre la taula, intentar alertar la població, etc. I jo crec que ha tingut un cert efecte. Passe ton tigre, tu veux avoir de Philippe.